L'Ajuntament està portant a terme aquest darrer trimestre de l'any una desena d'actuacions a diferents punts de rieres urbanes i torrents de la ciutat. Els treballs consisteixen en retirar vegetació i residus. Així, aquestes tasques de manteniment permeten garantir un correcte funcionament hidràulic de les lleres. Concretament, s'estan retirant arbres que poden dificultar el pas de l'aigua, desbrossar i retirar canyes a diferents zones, com el torrent de la Grípia, la riera del Palau, el torrent del Camí Vell d'Ullastrell i el torrent de Can Guitar. També s'estan realitzant actuacions per netejar de deixalles a un tram de la riera del Palau i la zona de sota del pont de Can Boada, que ha requerit la intervenció d'un equip en alçada. En aquests dos punts ja s'ha actuat i s'han retirat més de 250 metres cúbics de deixalles, principalment plàstics, llaunes de begudes, papers i bosses de plàstic. D'altra banda, s'ha començat a treure els fangs acumulats a la sortida de l'estació depuradora d'aigües residuals. També s'estan retirant terres per evitar desbordaments al torrent de la Grípia. A més, a les rieres del Palau, les Arenes i el torrent Mitgell s'ha començat a recollir fibrociment. D'altra banda, aquest mes finalitzaran els treballs de desbrossada dels diferents trams urbans de la riera de les Arenes, a la zona del polígon de Can Petit. Pel que fa als treballs que es fan a la riera del Palau, està previst que finalitzin